Aquesta iniciativa va sorgir després de diverses reunions per decidir quines activitats fèiem per Nadal o per la fira, en aquest sentit, i hem pogut aglutinar un parell de propostes i entre elles va sortir les jornades de joves emprenedors. Val a dir que ara mateix, en aquests temps que corren, va sorgir la necessitat de donar a conèixer producte local i bé s'han fet campanyes per la ràdio, per la premsa, d'empreses, restaurants, locals, gent que sempre ha estat prestant serveis a Pollencins. Però vàrem pensar que hi ha molts desconeguts encara i aquests són gent jove. Joves que tenen menys de 35 anys i estan començant, estan muntant una empresa, estan muntant un negoci o simplement són artistes o artesans i se volen donar a conèixer i doncs nosaltres els donarem l'oportunitat en unes jornades que se dividiran en 2 dies. Aquestes jornades començaran dia 12 de desembre aquí, en el claustre, a l'església del Roser, i comptarem amb l'assistència de Guillermo Llofriu, que és un assessor laboral o un coach, com li volen dir ara en aquest temps, i ens farà una ponència sobre com gestionar la nostra empresa en temps de crisi. Nosaltres vam trobar que la seva proposta va ser la més adient de totes les propostes que vam mirar, ja que reflecteix bastant la necessitat actual. Què hi trobaran els joves en aquestes jornades? Se trobaran gent com ells, se trobaran persones que tenen una empresa, que fa poc que han començat, i aquí establirem com un teixit productiu, establirem una dinàmica participativa entre que ells també, després de la xerrada de Guillermo Llofriu, se puguin conèixer els uns als altres, podran intercanviar números de telèfon, contactes, etc. També volen donar a conèixer la figura de l'AODL, que és l'Agent d'Ocupació i Desenvolupament Local. És un servei que dona l'Ajuntament des de fa molt de temps, però que ha quedat com a desconegut per moltes persones i ara intentarem que tots els assistents puguin conèixer a Priscila, que és la nostra nova AODL. Les jornades continuaran dia 19 amb una mostra del producte. Ara mateix estem treballant amb el format per tal que complisqui totes les mesures de seguretat. Sí que és cert que ens reservam una mica com serà, ja que estan pendents de la conselleria, de com podem muntar aquest esdeveniment. Si sempre bé som que no és segur que la gent pugui entrar dins el claustre, faríem de manera digital. De totes maneres, ara estem treballant amb les mesures i el protocol de contingència, de tal manera que la gent pugui venir a visitar el Manco, a veure l'exposició d'aquests productes de manera el més segura possible. Sí que és vera que també podríem fer-ho de la mateixa manera com l'exposició de la fira, simplement amb els productes exposats i amb un codi QR informatiu de l'empresa i del producte.